Hola, molt bon vespre. Ahir era Sant Pere Regalat, una onomàstica que cau just 48 dies abans de Sant Pere. Segons diu la tradició, si per Sant Pere Regalat plou, plourà durant els propers 40 dies. Però ara no parlem pas del temps, sinó d'una coincidència. Ahir, coincidint amb Sant Pere Regalat, es va presentar a les entitats de la ciutat les línies generals de la Festa Major de Sant Pere d'enguany. Ara, entitats i ajuntament estan acabant de confeccionar el programa de la festa. La sala d'actes de la Biblioteca Josep Soler Vidal va ser l'escenari aquest dimarts de la presentació davant de les entitats de la ciutat de la Festa Major de Sant Pere, que enguany es celebrarà des del 26 fins al 30 de juny. Els encarregats de la presentació van ser la tinenta d'alcalde de Benestar i Serveis a la Persona, Ana Becerra, acompanyada de Dori Sanz, regidora d'Acció Cívica, i del director de Benestar i Serveis a la Persona, Joan Anton Bruna. Durant la presentació es va explicar com la Festa Major d'enguany seguirà la mateixa filosofia de les últimes edicions en les que s'ha potenciat la participació de la ciutadania i de les entitats. És per aquest motiu que la presentació d'ahir es va fer davant dels principals participants de la festa. És una festa que volem treballar, al igual que ja fem 3 festes majors amb la ciutadania. Volem que sigui una festa participativa, molt participativa, que les entitats i la ciutadania en general ens ajudin a dissenyar la festa i que després, evidentment, participin i gaudeixin de la mateixa. El principal objectiu és que la Festa Major de Sant Pere sigui una festa transversal, que arribi a tots els barris de la ciutat, a tots els grups d'edat i que inclogui activitats de tot tipus. És per aquest motiu que es reclama que les entitats aportin idees per a la festa. En aquest sentit, la idea és acabar de confeccionar en els propers dies el programa de festes entre entitats i ajuntament reunits en comissions. Pintura al carrer. En el sentit cas de que no és qüestió de vendre ni res, és qüestió d'ensenyar el que es fa a Gavà. Hi ha molts pintors, artistes plàstics, llavors és una manera de que ells o la gent sàpiga que n'hi ha gent aquí que fa alguna cosa i que crea. És una manera, a veure, tampoc és un gasto cap així molt fort i que es pugui fer. Tenim a l'esquelet de Festa Major, això vol dir que tenim les contractacions, com podeu pensar, de les orquestres i del conjunt que ha de venir per la Festa Major 2008. A partir d'aquí, la resta de coses, totes elles, com hem pogut veure, estan en el moment de cocció i estan en posar i treure i a veure què podem acabar tenint. Pel que fa a novetats, en aquesta festa major es vol donar una major importància al foc com a element festiu representant de la nostra cultura. A més, es presentarà una nova figura de la imatgeria tradicional, la cuca. És una bèstia que li donarà molt de joc. És que no us puc dir massa coses, sé que us puc dir que és gran, és petita, serà molt divertida i esperem que a tothom agradi. Almenys amb aquesta intenció ha estat feta. Enguany, a la Festa Major de Sant Pere s'ampliarà la fira d'entitats, incloent-hi les entitats de cooperació, que fins ara tenien la seva pròpia fira a la tardor. També es crearà un espai de trobada per informar dels actes de la festa i pel que fa als concerts de Festa Major, aquest any visitaran Gavà, la Unió i la Caja de Pandora.